a cada Persones EFA dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia cada setmana d'una temàtica diferent, innovació, acadèmia universitària o creativitat. I aquesta setmana toca parlar d'ecologia i sostenibilitat amb la nostra companya Maria Medina. Bona nit. Què tal? Bona nit. Avui parlarem, Maria, de cooperatives de consum. Exacte, així és. Ja us vaig portar també una proposta d'un consum una mica diferent la primera vegada que vaig venir, sobre consum a granel. Sí, senyora. Avui parlarem de cooperatives de consum. Què són les cooperatives de consum? Les cooperatives de consum són associacions, grups de persones que decideixen fer compres conjuntes principalment d'aliments i aliments ecològics. Hi ha qui només fa verdura i fruita, però hi ha qui a més incorpora productes secs, com poden ser llegums, pasta i altres coses. I quin és l'objectiu de fer aquest consum conjunt, aquesta compra conjunta? Bueno, per una banda, hi ha la part econòmica, que en la mesura en què comprem tots plegats, podem reduir costos. Per altra banda, també hi ha una qüestió d'intentar fer una mica un canvi de model. De fet, arran de la crisi, també hi ha hagut potser un augment en les cooperatives de consum o han pogut créixer una mica perquè hi ha molta gent que està apostant per un model de consum i, per tant, de societat diferent. I aquest sistema, aquesta manera de consumir, anirà desapareixent quan acabi la crisi o ho veus al contrari, que s'enforteix? Jo crec que s'enforteix perquè en la mesura en què som conscients de que cada vegada que consumim doncs estem decidint quin món volem, sembla que hi ha com un canvi de tendència, no? Que volem consumir el productor de més proximitat, volem consumir aquells productes ecològics i intentar doncs fer que el valor afegit de la nostra compra tingui també repercussió en tota la societat. Jo crec que anirà més. Per tant, la idea és comprar principalment aliments de qualitat, de proximitat, a un preu més baix o més econòmic, compartint aquesta despesa a l'hora de fer la compra. Exacte. I com ho podem fer? És a dir, si a mi m'interessa participar en una cooperativa de consum, què haig de fer? Com ho busco? Al Maresme hi ha diferents cooperatives, així que si busques en algun cercador d'internet doncs segurament podràs trobar la seva pàgina específica. I si no, també hi ha una coordinadora de cooperatives de consum, que és Ecoconsum. Ara aquí podreu veure la pàgina web i allà doncs tindreu tota la informació. Per tant, cooperatives de consum per internet. Exacte. I depenent d'on siguem, ho trobarem. En tindrem unes o unes altres. Maria, tu creus que aquesta mena de cooperatives, has dit principalment serà d'aliments, són d'aliments, creus que es pot estendre als altres camps? Bé, sí, de fet n'hi ha una com és Som Energia, no? Que és també una cooperativa de consum energètic en aquest cas. Es pot estendre a múltiples camps i, bueno, de fet ja s'està fent. I funciona, doncs. Funciona, funciona. La gent no troba molt estrany això d'haver de compartir una compra? Jo crec que no, perquè de fet, vull dir, és una cosa lògica, no? Com més som, més barat ens surt i més beneficis en tenim, no només a nivell econòmic, sinó també a nivell social. Per tant, la idea és, volem productes d'hort de proximitat, ens ajuntem tots, comprem una gran quantitat i ens ho repartim, eh? Exacte, així seria és. Això. Així perfecte. És. Doncs una molt bona idea, Maria Medina, moltíssimes gràcies per aquest apunt. Avui cooperatives de consum en aquesta proposta del dia sobre ecologia i sostenibilitat. Gràcies, ens veiem fins aviat. La propera. I vosaltres ens veiem la setmana vinent. Recordeu que podeu trobar Persones EFA a les xarxes socials, a qualsevol d'elles, buscant simplement Persones EFA. I recordeu doncs, sempre això, tenir el vostre factor EFA al cap. Fins aviat, moltes gràcies.